Liliana, què teniu preparat des del Departament de Caracterització del Teatre per a aquesta cavalleria i pallatge? Doncs tenim preparades unes 30 perruques, perquè ens han ambientat aquesta producció en un poble del sud d'Itàlia, als anys 80. La gent és de poble, volen pentinats molt senzills i també que totes les persones siguin morenes. Llavors jo, com que sóc ros, m'hauran de posar perruca, no? Doncs sí, provem. Provem. No m'acaba de convèncer cap, Liliana. No tindràs una cosa més barista? Més barista Sí. vols? Sortiràs així. Nel bicchiere scintillante, come riso dell'amante, Numero vita 7, quan vulgueu. We love it because in this kind of opera you have a lot of sentiment. The real sentiment is verismo. There are stories of everybody, you know, the simple people. Not heroes, not kings, not gods. It's not even about singing, but to play the emotions. And when you sing this opera, we are telling very often with Roberto, you have to always think to stay to stay cool, yeah. Cool inside, but you it's know? Not easy. It's not easy because the music, the story takes you with you. Escolta, Rui. Tu ets l'encarregat del vestuari d'aquesta producció, no? Et podria demanar un favor? Mira, a mi m'agradaria sortir amb un vestuari més solemne, així com un príncep o una cosa així més seriosa. No sé si tu em podries fer un cop de mà. No pot ser, és que en aquesta producció tot el vestuari està tret del poble, de la vida real, de la vida senzilla. Això és verisme. Ah, llavors, això... Vale, va. Escolta'm, que estan afinant les músics. Marxo cap a escena. Adéu. Adéu.